Què vols, bro? Jo m'estic liant. Hola! Tete, hem de fer intro. Hola. Hola! Com estem? Aventura Amor i Mape, i com et dius tu, xaval? Joan. Joan, què més? Flores. On anem? M'estic liant un cigarro perquè no podré fumar a l'avió. I bueno, anem allà, tio, que estic aquí fent el cas. Ens n'anem cap a Canàries, ens anem a Tenerife, a liar-la molt. Ens ha dit, cuideu-vos, nosaltres passarem d'incògnit. Aquí hi haurà una feina d'edició. Bueno, ens veiem. I ara aquí ja comença. Hòstia, xavales, estem tornant a gravar. Al final no entrem, perquè aquest tio vol fumar. No, tio, Vaya, chaval. Dios, és que em fa cas. Goodbye! Bueno, doncs gent, com estem? Ja estem aquí i hem arribat a Tenerife, a la Laguna. Podeu mirar la nostra habitació. Aquest anava incluït també, aquest xaval, allà nosaltres. Bon dia, bro, desperta, hem de marxar. No ho sé. Avui què fem? Avui quin plan no fem? Avui anem a fer una excursionita. Anem a fer una excursionita per allà als boscos de Naga, zona rural preciosa, en veritat. No hi he estat, però ho sé, perquè soc expertings. Tu, xoques. Digue'm alguna de Naga, no m'has dit que series del xoc. Algun dato. Va, un datito. Ara tenim 15, hauríem d'anar a almorzar. Xat, bof! No sé dir què has dit, Vale, i ara mateix també anirem a esmorzar, a veure si trobem algun lloc, algun bocat o alguna cosa. Què collons és això, bro? Ja estàs fumant? O si no han passat ni 2 minuts que estem desperts. Salimos de Campones. No, es inaguantable. Un lugar para spawnear. Bueno, gent, ja hem aterritzat al nostre lloc de sortida. La veritat és que estem bastant emocionats. No us hem dit on anava el camí, però acabarà a una platja superxula que, la veritat, no tenim gaire idea de com anar. No sé si necessitem permisos o coses, perquè aquí a Tenerife hi ha molts llocs que necessiten permisos per entrar, però bueno, si no ens colarem. Ens colarem per aquí, farem una escalada quan no ens vegi el segurata i ja està, xopar-la. Som-hi! On dius que és el camí? Jo crec que és cap aquí dalt, Ui, hi ha una pilona allà. És que hi ha una pedra, és per això que t'ho dic. 100%, No és on ens fiquem, la veritat, però si el recorregut fica que és cap aquí, anirem cap aquí. A veure què em diu això. Chatting, no sé què estic fent. Bona tarda. Seguim, no? Bueno, entrem. Ja veus tu. Tete, jo aquest camí no l'estic veient bé, Automàticament el camí. Fins que no sigui fins per de mort, no parem. Diu que estem a la jungla! El diable! Es nota que està cuidat i tal. Què, Tete, què opines d'aquest caminito? Tete, que jo estava fumant tranquil·lament, saps? Mira, és que mira, bro. Un camí bastant salvàtic, no?, que podria dir-se. No estic segur que sí, per aquí. Hòsties, ho intentem. I a veure si ens trobem una planta verinosa. Merda, ja m'estan venint les aranyes. Bueno, anem informant. Bueno, situació, està començant a liar. El camí és una mica estrany i passa per llocs super perillosos. Vaig investigar una mica i res, la Flores s'ha quedat enrere. De moment, si veig que és molt perillós, tornaré. Tete, però que encara no hem arribat al lloc chill. La veritat és que sí que estem una mica ratllats, però bueno, que sempre podem tornar si ho veiem massa perillós. No? Si veiem alguna més perillós... És que jo no veig camí. Com que no? Mira. Camí a Ítaca. Aquí està més chilling. Allà em fan dur el chilling. Sí, si es fica massa merda, tornem enrere, no dubtarem. Són més importants nosaltres que el vídeo. Cuidado. Vale. Ja m'explica'ns ben bé la ruta, Oriol. Hòstia puta. Ara estem bé, però sí, com podeu veure a la vostra esquerra. No ho sé. A veure... Esquerra, sí. Esquerra. Doncs és un lloc perillós, no? Podríem dir-se. Però bueno, ara de moment seguirem perquè s'ha calmat una mica. No hi ha penya-segats pels costats. Sí, però no tan heavy com abans. El que no hi ha és esbarcers, bro, agraït. Esbarcers hi ha bastants, la veritat. Però... El meu amic Flores ja A mi se m'ha rebentat. s'està desangrant la cama.
Sí, pica com el dimoni, és la putada, saps? Però bueno. Però bueno, de moment seguim aquí Fa una per calor el important, contingut. Sí, fa calor, però també perquè ens hem ficat nerviosos, eh? Llavors dir aquest camí és el bo? Mira això. Que guapo que està, eh? Arbolitos. Hashtag arbolitos. Bueno. Això, estem a la jungla, a la selva amazònica gairebé. Ara mateix, el meu pop és terrible, Mira, el que em fa una mica de... A més, veig com els regalets que em vas donant, saps? Em van venir plantes a la càmera, bro. Mira-la, ei! Hi ha un animalet d'aquest. Els típics que no coneixes, verinut. Però bueno, jo crec que no. Vols dir que hi ha animals molt mortals aquí i les Canàries? No em sona. Ho hauria dit el Clavero, no? Tete, si em pots explicar ara ben bé on és el camí? Vale. Crec que ens hem passat. Jurem-ho? Mira on diu el Mappings. Tornem enrere. I si és per aquí? 100% és per aquí. Som. Podem? No, ni els de Tenerife van. Tete, allò d'aquest camí. El camí. Amic meu, vols dir que anem bé? Ara som. Si hem passat per aquí, però clar, si no deu passar ningú. No vam cuidar. Em sembla surrealista. Una cindera. He trobat una puta cindera. What the fuck? No ens la mengem, per si de cas. Sí, ara sí, Tete, però això va baixar ara, Ah, no, bueno, encara, No, puta mare. Metres de sendero precioso. Sendero precioso, diu. Hijo de puta. Sendero precioso, Si això és el sendero precioso, que baixi Sant Pere i ho vegi, Sendero precioso, diu. El cabron. Bueno, doncs gens, ja hem sortit del camí. La veritat és que hi ha hagut monuments densos, era bastant perillós i res, volia dir que si anem a camins així, doncs s'ha de respectar molt la natura i cuidar perquè... O sigui, en veritat hem vingut aquí i no teníem ni idea d'on estàvem, però que s'ha d'anar amb cuidado. I a part que se'ns està a punt d'acabar la bateria de la càmera i segurament ara passarem amb el mòbil i potser ja heu vist algunes coses amb el mòbil perquè està a punt d'acabar-se. Vols explicar per què s'està a punt d'acabar, bro? Ah, sí. Bueno, bàsicament s'està a punt d'acabar la bateria de la GoPro. Perquè sóc la puta cabra! Estem començant en això de ser youtubers i fer contenido. I acabant també, perquè s'acaba la bateria. Però bueno, que durant la nit no l'he carregat. Se m'ha oblidat de carregar-la. I llavors per això no tenim bateria, així que ens veiem al mòbil. Ara estem a una zona que, en teoria, es necessita permís. I clar, estem bastant preocupats perquè dèiem, hòstia, nosaltres no hem demanat permís. I abans ho hem dit, que ens colaríem, però no hi ha lloc per saltar ni per gatejar ni res. Però bueno, hem estat parlant amb un guiri i ens ha dit que a partir de novembre, que és segurament temporada baixa, doncs no es necessita permís. Llavors de puta mare perquè podem seguir la nostra ruta i ensenyar-vos perquè crec que és una ruta impressionant. Va. Què hauries de dir-li, amic meu? Ara ara farem un edit històric, vale? I de cop sortiré jo dient, en comptes de un camí impressionant, diré vamos a darle. Però que, de fet, aquí és la zona del Pijaral, que és una zona superprotegida, que es necessita... Hi ha unes places limitades al dia. I que... Tete, què em dius que no? Que si d'apropes tant et pido només com des d'aquí la mà. Que m'és igual, que la puta boca, no picar. Para. Em distreus. Vale, explica, bro. Jo no vull. Tete, explica'ls, sí? No, però és això, vull dir, estem
al parc rural de Naga. Per què? És el camí... Per què? Rural de Naga. Tete, saps que això ho faré... És el meu vídeo, no? Sí, sí. Si no vull sortir, no sortirà, eh? Sí, sí. Ah? Bàsicament, estem al parc rural de Naga, vale? I estem a la zona del Pijaral. I res, i és que ja ho he dit tot el que volia dir. Podem seguir endavant? Tu sabràs, però jo vaig gravant. Tu fes el que vulguis. Canvi de camí, eh? Uei! És una locura, eh? L'altre hi passava una persona al mes, aquesta en casa 400, 500 també, no té una diferència. S'agraeix bastant, eh? S'agraeix molt, s'agraeix molt. La vista, eh? Crec que multaran per això. He escoltat animals espantats, eh? Per mi ho dius? Per aquest salt. 100%. Tu creus que és espantat? 100%. És normal. Jo corro, endarrere, endavant. Per tot el bany. What? Ai, ai, anem cap aquí baix. Està ben guapo, eh? Wow. Jo no gosaria, eh? Sense dir res més. ¿Qué te acuerdo? You can't do it. What a job. I think it's bomb. I think it's bomb. Vols fer una mica de running, bro? T'intento seguir, vale? Ni flipar si corrents amb això amb la càmera. Mireu les vistes, ja. Crec que allò que està ennubulat allà recte és el Teide. Bueno, creus que és? Crec que és. Tu què creus? Jo vull fumar. ¿Tiene un dato? Jo pot fumar. Aquest tio no és, fuma i fuma. És literalment el Soul. No, en verdad fa més coses. No, Tot parant el vídeo. no jodes. No ho sé, no ho sé. No siguis egoista, eh? No els has vist. No ens deixen gravar, no som fotogènics. No, però aquí també estem més silenciosos perquè hi ha gent, s'ha de respectar a la gent i quan estem sols sí que fem el loco, correm, cridem, Sí, però més ens piquem, discutim. Més que A veure les tasques. Un puto. Toma el kickflip! Three six feet around the fucking wall, Tom! Ai, ai! Que se'n surt? Ah! Dios! Dios! Dios, hem canviat de bioma. És bioma completament diferent. Estem a punt d'arribar ja a la costa. La nostra destí és allà. I bueno, aquí estem xilandrón. Què opines d'aquesta ruta, bro? Grans paraules del nostre col·legon. Veieu aquelles roques? És el nostre destí. És la nostra platja. Mare de Déu, quines vistes. Ja estem a punt d'arribar. Crec que el lloc on hem d'anar queda aquí baix. Aquí el poble es diu Almaciga, si no em sona malament. I la platja on volem anar, que és molt xula, està aquí baix. Així que hi fotrem l'últim sprint. Això sí, estem rebentats. Els genolls comencen a fatigar. What the fuck? Això és pel públic. Som-hi! Bueno, xat, hem arribat a la... com es diu? A la platja.
Bon dia, xaten. Bon dia, xaten. On estem, Flores? Pues no tinc ni idea. Ho sabem? Tenim un nou integrant a la CUP. Sí, no.